Em dic Mònica Nevado, visc en el barri d'Arsacà des de 2009 i la meva relació amb el barri ve donada per la meva predina que va néixer i va viure aquí i records que tinc pues, de quan era nina, sobretot. Record que anàvem als jardins de Can Coll, molt de pits, quan ens disfressàvem i havíem de fer fotos, i també el que és la romeria de Sant Bernat. És a dir, anar a Sant Bernat pues, ha estat tradició de la família d'anys, inclús ara que jo visc aquí i potser ma mare i les meves ties no, però és igual, és a dir, nos retrobam any rere any, a vegades uns i a vegades uns altres, però sempre cada any arribam a anar a Sant Bernat. És curiós, però bueno, jo, per exemple, el meu centre de salut és Can Rodó, la meva predina va tenir la mateixa metgessa de capçalera que tenc jo, els meus tios també tenen la mateixa metge de capçalera, curiosament, i clar, són coses que te fan gràcia i te fan tenir com una història, un lligam amb el barri i amb la gent que hi viu.